Una dona de 36 anys ha mort atropellada davant del Palau de Congressos de Palma. Ha passat de matinada. Els serveis d'emergències han intentat reanimar-la, però finalment no han pogut fer res per salvar-li la vida. El conductor ha fugit. La Guàrdia Civil el cerca. Bon dia. Han ingressat a la presó 5 dels joves detenguts per la violació grupal a la platja de Palma. El jutge observa indicis suficients de la seva participació en els fets. Un d'ells ho va enregistrar amb el telèfon mòbil. Un sisè detengut ha quedat en llibertat. I tot el país mira avui cap a La Palma, on l'incendi ha obligat a desallotjar més de 4.000 veïns. L'avanç de les flames s'ha alentit durant la nit gràcies a la baixada de la temperatura, però ja ha cremat més de 4.600 hectàrees. Aquí, a les Illes, l'AEMET activa l'avís vermell per calor a partir de dimarts. Així que amb molta precaució, amb el foc, però també amb la salut. Enguany, l'aigua de la mà tampoc dona consol. Avui a la platja de Muro és de 28 graus i mig. Els experts adverteixen que les comparatives ja no tenen utilitat. Amb els indicadors actuals, el 2040 parlaríem d'onades de calor marines perpètues. És l'antiga caserna de la Guàrdia Civil de Formentera. Ara alberga les oficines de socorrisme, protecció civil i habitacions per als bombers que fan guàrdies. El Consell vol redistribuir l'edifici per habilitar-hi habitatges temporals per als funcionaris. Amb buguis i quads. Augmenten les excursions amb aquest tipus de vehicles al santuari de Cura. Els veïnats es queixen del renou que fan. Les empreses especialitzades adverteixen que no deixen de ser tractors i ja han començat a posar-ne un topall a l'accelerador per evitar que sobrepassin els 30 km per hora. I avui de matí a Es Mercadal ha celebrat el jaleo de les festes de Sant Martí. Els núvols han donat una treva als caixells i cavallers, tot i que la xafogó s'ha fet notar. Per mantenir hidratats els cavalls, s'han ubicat a tres abeuradores a diferents punts del recorregut de la Colcada. I milers de persones ompliren ahir capvespre el Reggaeton Beach Festival a Can Picafort. Una cita multitudinària amb la música urbana que es reprendrà avui a partir de les 4 de l'hora baixa. L'organització recomana utilitzar el transport que s'ha habilitat per arribar al recinte amb l'objectiu d'evitar els embossos de trànsit que es varen produir ahir.